Són gairebé 10 anys acumulant rovell, però ara l'Observatori Astronòmic de Ciutadella té una nova oportunitat gràcies al projecte Starlight de promoció del cel nocturn de Menorca. 43.000 euros de la Reserva de la Biosfera hauran de servir per revifar aquesta instal·lació municipal en desús pràcticament des del dia de la seva inauguració. La restauració de la cúpula metàl·lica permetrà ampliar l'obertura de la comporta i guanyar radi d'observació amb el telescopi. Durant l'estiu també se'n rehabilitarà l'espai interior. El que fem és una adaptació de l'espai de recepció, perquè l'equiparem amb material de divulgació perquè els visitants també tinguin una informació addicional, i calculem que el podrem posar en funcionament cap a final d'estiu, principis de la tardor. I mentre avancen les obres a l'Observatori Astronòmic, Menorca incorpora noves prestacions per a l'observació de les estrelles amb fotòmetres com aquest, instal·lats recentment a punts estratègics de l'illa. Que ens permeten mesurar la qualitat del cel de l'illa, també ens permeten tenir dades sobre cel ennuvolat i poder calcular dies per poder també fer planificació d'esdeveniments. Les dades sobre la qualitat del cel es poden consultar en temps real a través del portal internacional Stars for All, que ens confirma, per exemple, que el camp d'observació de Vinimalà avui no és un bon dia per gaudir de les estrelles.